Montilla respon, avui amb els barris. El meu govern continuarà treballant per millorar els barris de Catalunya, aplicant la llei de barris, fent possible la rehabilitació dels 100 barris de Catalunya que més ho necessiten, construint habitatge assequible, habitatge de protecció oficial, 25.000 de compra, 25.000 de lloguer, i treballant per millorar la seguretat dels nostres carrers. Continuarem desplegant els Mossos d'Esquadra. Ampliarem les plantilles per garantir la seguretat de tothom, perquè sense seguretat no hi ha igualtat ni hi ha llibertat. Montilla, president, ningú no farà més pels catalans.